Sí que es pot prevenir, també és difícil de prevenir, però sí que és veritat que s'han d'adquirir uns certs hàbits saludables per intentar disminuir aquestes aparicions de lumbàlgia. Com ho podem fer? Una és la higiene postural, és molt important saber com fer les coses de manera adequada, com per exemple sentar-nos bé en una cadira. Sembla una tonteria, però si ens passem moltes hores mal assentats, tindrem problemes d'esquena. També important, com ens hem d'aixecar del llit cada matí? Sembla una tonteria, però molta gent s'aixeca malament. Sempre hem de posar de costat i aixecar-nos. Una altra cosa que podem fer és introduir l'exercici. Hi ha molta gent que no té l'hàbit de fer exercici i és molt important moure'ns. Quan parlem d'exercici no estem parlant de fer grans exercicis, sinó caminar, anar a la platja, anar a la piscina, inclús balls de saló, marxa nòrdica, el que els agradi a la persona, però sí que és important moure's, perquè així tenim una musculatura, un to muscular, que afavoreix a que no hi hagin lumbàlgies posteriors. Nosaltres quan diem que hi ha coses que van bé, exercicis, i altres que diem, aquests sobretot no els feu. De vegades són els que agraden fer, són esports d'impacte, no? Per exemple, jugar a pàdel, que ara s'ha posat molt de moda, no? No és un esport molt indicat. Tot el que impliqui impactes no els aconsellaríem. Sobretot són llocs de feina, vale? On ens passem moltes hores d'una manera estàtica, Aquí és on tenim moltes coses a treballar, perquè aquí segurament no ens fem mal. Sí que de vegades ens podem fer mal fent un trasllat del pis, però això ho fem una vegada cada X temps, però sí que estem 5 hores assentats malament, com a les escoles, no? O als nens, doncs aquesta estona, o molta estona de peu, hi ha molta gent que treballa de peu, doncs estar de peu realment no és bo pel nostre cos. Arriba un moment que has de buscar recursos, has de recolzar un peu a sobre, has de fer una miqueta de flexió de maluc, per tant d'alivia. O un conductor que es passa moltes hores conduint. Doncs totes aquestes coses s'han d'anar modificant i canviant. I el seu dia a dia és el que moltes vegades hem de canviar per poder disminuir aquestes lumbàlgies.